Bona tarda. L'Ajuntament de Terrassa ha guanyat una nova sentència contra una entitat financera per a les multes dels habitatges buits. És la setena favorable al consistori de les 10 notificades fins ara. Dues han estat estimades parcialment i una altra desfavorable. La nova decisió judicial referma el procediment seguit per l'administració local per fonamentar la seva actuació. En parlem de seguida, serà després del sumari. Jordi Ballart reclama a la Generalitat l'aplicació de la resolució que l'obliga a restablir la gratuïtat del peatge de la C-16 a les fonts. Considera insuficients els descomptes anunciats pel 4 de gener. Música els torronaires defensen les varietats de xixona, crema cremada, alacant o xocolata amb ametlles. Es calcula que cada família gastarà de mitjana entre 30 i 50 euros. El patxa Xiu-Xiu canvia el recorregut en la seva arribada a Terrassa. La passejada de l'emissari del Reis d'Orient s'escurça mitja hora i no passarà pel portal de Sant Roc ni per la Rambla. Com dèiem, l'Ajuntament acaba de guanyar una nova sentència contra un banc per multes de pisos buits. El consistori té 802 expedients oberts a hores d'ara a diverses entitats en aplicació de la llei de l'habitatge de Catalunya. A més del contenciós, el que fa referència a la darrera sentència, n'hi ha 56 més en curs. L'Ajuntament de Terrassa ha guanyat una nova sentència contra una entitat financera per les multes dels habitatges buits. És la setena favorable al consistori de les 10 notificades fins al moment. Dues han estat estimades parcialment i una altra desfavorable. En aquest darrer cas ha estat el jutjat contenciós administratiu número 9 de Barcelona el que ha notificat la resolució. Així desestima el recurs contenciós administratiu interposat per criteria Caixa Holding S.A. davant l'expedient sancionador que el consistori va interposar-li el 23 de gener de 2015. La decisió referma el procediment seguit per l'administració local per fonamentar la seva actuació i, a més, imposa el cost del recurs a l'entitat bancària. Segons els responsables municipals, aquestes victòries legals donen la raó a l'Ajuntament i reconeixen que la desocupació injustificada dels habitatges constitueix un clar incompliment de la finalitat de l'immoble i, per tant, de la seva funció social. L'Ajuntament de Terrassa ha estat el primer a tot l'estat a interposar expedients als bancs amb habitatges buits i a imposar multes coercitives per forçar-los a ocupar-los o a cedir-los com a habitatge social. Actualment el consistori té 802 expedients oberts a diverses entitats en aplicació de la llei de l'habitatge de Catalunya. A més del contenciós al que fa referència a la darrera sentència, n'hi ha 56 més en curs per part de les entitats bancàries sancionades. Canviem de tema. A partir del 4 de gener, la Generalitat aplicarà bonificacions en els peatges de Terrassa Manresa i Terrassa Sant Cugat des de l'Ajuntament de Terrassa, però es consideren insuficients. L'alcalde Jordi Ballar demana que la barrera de les fonts sigui totalment gratuïta. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, considera insuficients els descomptes anunciats pel peatge de les fonts. Ballar reclama a la Generalitat l'aplicació de la resolució aprovada pel Parlament el 2012 que l'obliga a restablir la gratuïtat a la barrera. Des de Terrassa se celebra l'entrada en vigor del nou sistema tarifari a la C-16, amb bonificacions addicionals existents a partir del 4 de gener en els peatges de Terrassa-Manresa i Terrassa-Sant Cugat però també es considera del tot insuficient la rebaixa si es vol optimitzar la infraestructura, facilitar les comunicacions, millorar la mobilitat i impulsar l'economia del territori. Terrassa lidera i comparteix amb municipis veïns com Rubí o Sant Quirze converses i acords per treballar plegats per la gratuïtat del peatge de les Fonts. L'objectiu és millorar les infraestructures del territori i evitar els col·lapses provocats pel peatge a les vies alternatives BP1503 i la C58. L'alcalde recorda que la reivindicació de la gratuïtat del peatge és compartida amb les principals entitats i agents socioeconòmics de la ciutat, que en diverses ocasions han reclamat millores en les infraestructures de la comarca. El Consorci Sanitari de Terrassa ha emès un comunicat que deixa clar que mai ha adjudicat pròtesis a l'empresa Treiber en els processos de contractació pública. El consorci respon així a les informacions publicades als mitjans de comunicació en què s'implicava presumptament un grup de 50 facultatius per la utilització de pròtesis de l'empresa Traiber acusada de corrupció en el cas Innova. La direcció del consorci manté que l'única relació amb Traiber es remunta al 2003 quan es van fer proves amb material d'aquesta empresa però subministrat per una altra distribuïdora. Aquest material asseguren, en cap cas era defectuós i va ser descartat perquè es va considerar que no significava cap millora. Com a entitat proveïdora del sector sanitari públic recorda que compleix amb els estàndards de qualitat de tots els seus processos. També rebutja la difusió pública dels noms dels facultatius, però resultament implicats, no s'hagi demostrat la seva culpabilitat. A costa Nadal, els torrons continuen sent els grans protagonistes de les postres de Nadal. Els torronaires defensen les varietats autèntiques d'aquests dolços nadalencs, com el de xixona, gema cremada o atmella. Es calcula que cada família gastarà entre 30 i 50 euros de mitjana. El compte enrere ja ha començat i molts terrassencs i terrassenques fan les darreres compres dels productes típics d'aquestes festes, entre ells els torrons. Els xixonencs porten 120 anys, quatre generacions, elaborant de manera tradicional i artesanal aquests dolços nadalencs. Nosaltres som torronaires i defensem el que és el torró autèntic, com el de Xixona, de Licant i de Llema Cremada. Clar, fora d'aquestes varietats, se'n pot dir torró, però nosaltres no ho considerem que es digui torró. O sigui, es pot vendre un producte dolç amb un format de barra i dir-li torró? Sí que es pot fer, però el torró autèntic de, de per si és el de Xixona, el de Licant i el de Iema Cremada, són els reis. Les especialitats més demandades són també les més tradicionals, de xixona, gemma cremada, alacant i xocolata amb ametlles. Nosaltres som molt tradicionals, vull dir que aquí el torró estrella és el de xixona, i després el de cremada, podríem dir. I després ja li segueixen l'alicant, el xocolat amb ametlla i després totes les altres varietats d'obrador, que n'hi ha diverses varietats, i trufats de xocolat i tot això que li va al darrere. El preu s'ha incrementat respecte a l'any passat perquè l'ametlla s'ha encarit. Aquestes festes costa 27,40 euros al quilo i la despesa mitjana d'una família se situa entre els 30 i 50 euros. L'únic que diem a la gent és que la, la qualitat es pot vendre de moltes maneres. Es pot vendre dient que fas qualitat, o es pot vendre fent-la. La crisi també ha afectat aquest sector i tot i que les vendes a la botiga s'han mantingut, Planelles reconeix que les paneres i lots de Nadal per a empreses no han parat de caure des del 2010. Aquest any, però, els torronaires preveuen mantenir el volum de negoci de l'exercici anterior i fins i tot incrementar-lo. El Nadal passat, els xixonencs van vendre entre 6.000 i 10.000 quilos de torrons. I com ja és habitual per aquestes dates, el servei de les línies de ferrocarrils de la Generalitat pateix canvis en els seus horaris habituals. Des d'aquest dimecres i fins passat Reis, el 7 de gener, s'apliquen els horaris corresponents al període no lectiu al metro del Vallès. A la nit de cap d'any també hi haurà servei ininterromput. Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya han modificat aquesta setmana els seus horaris per tal d'adaptar-los a la demanda associada a les festes de Nadal així fins al dijous, dia 7 de gener. Els horaris de ferrocarrils de la línia Barcelona-Vallès seran els corresponents al període no lectiu. El dijous 24 de desembre, vigília de Nadal, el servei de trens dels ferrocarrils finalitzarà a les 11 de la nit en totes les línies. De cara a la nit de cap d'any, Ferrocarrils de la Generalitat oferirà un servei ininterromput. Els trens circularan de forma continuada per la zona urbana de Barcelona i pels trajectes Barcelona-Sabadell i Barcelona-Terrassa. A la línia Barcelona-Vallès, l'interval de pas dels serveis urbans de les línies L6-Reina-Elisenda i L7-Avinguda-Tibidabo serà de 20 minuts. Els serveis suburbans S1 de Terrassa i S2 de Sabadell circularan cada 45 minuts, aproximadament. A més, el funicular de Vallvidrera circularà amb un interval de 10 minuts durant tota la nit. Pel que fa a la línia Llobregat-Anoia, la freqüència de pas de la línia L8-Molí 9-Ciutat Cooperativa serà d'un tren cada 20 minuts. Al Museu Nacional de la Ciència el Nactec posa en marxa 8 tallers durant les vacances nadalenques, gairebé 200 nens i nenes hi participaran fins al proper 5 de gener. El primer l'han fet aquest dimecres i l'han dedicat a la llum i les ombres, coincidint que aquest 2015 ha estat l'any internacional de la llum. Gairebé 200 nens i nenes participaran fins al proper 5 de gener en els tallers de vacances d'hivern del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. Doncs mira, l'objectiu nostre és que els nanos de Terrassa o de Rodalies coneguin el museu, que és molt important per nosaltres, que aprenguin, però a més a més que gaudeixin i que es, que es diverteixin. Se n'han programat un total de 8 i de diferents temàtiques, des de decoració i cuina nadalenca fins a art i colors jocs temàtics i ciència. Serveix perquè coneguin una mica les tradicions nostres, les de Catalunya, de manera que també anem coneixent el museu, perquè anem, també anem visitant parts del museu, però que també doncs, puguin gaudir a casa seva del que fan aquí doncs, o ensenyen els pares. El primer taller l'han fet aquest dimecres i l'han dedicat a la llum i les ombres, coincidint que aquest 2015 ha estat l'any internacional de la llum. Els participants han hagut de fer ús de la seva creativitat per recrear un conte. És com un teatre molt xulo que és d'ombres, que és com eh, un teatre així, amb un paper com transparent, i després fiques com unes titelles de paper, les fiques darrere i es veu com... i pots fer un conte o alguna cosa així. Sí, és molt divertit. El primer dia ja m'he divertit molt. He conegut molts amics en un dia i això m'ha agradat molt. Uns amb més traça i d'altres amb més paciència, però tots han treballat amb il·lusió durant el matí, i és que aquest dimecres ha estat el seu primer dia de vacances de Nadal i el millor està per venir. Obrim els esports parlant bus de bàsquet. La setzena edició del Torneig de Reis del Club Natació Terrassa tornarà a ser la festa del bàsquet formatiu. La competició es disputarà els dies 2 i 3 de gener al pavelló del Pla del Bonaire. Reunirà més de 450 jugadors d'entre 6 i 13 anys pertanyents a un total de 42 equips de 18 clubs diferents. El Club Natació Terrassa organitza una nova edició, la setzena, del Torneig de Reis de bàsquet de base. La competició, que tindrà lloc els dies 2 i 3 de gener al pavelló del Pla del Bon Aire, aplegarà més de 450 jugadors d'entre 6 i 13 anys, pertanyents a 42 equips de 18 clubs. A més dels anfitrions, hi participen altres clubs de Terrassa, com la JET, l'Esfèric i el Col·legi Pere Viver. La resta de participants provenen de la província de Barcelona, destacant la presència del Barça Club Bàsquet Sant Feliuenc i del Joventut de Badalona. La competició s'estructura en 14 categories, des d'infantil fins a l'escola. El torneig es desenvolupa en format triangular, excepte per a les categories més petites, escola i premini, on es jugarà un únic partit i sense marcador. Més enllà de la competició, l'objectiu del Club Natació Terrassa és dinamitzar la secció. Aquest any l'objectiu fonamental és dinamitzar la secció. Avui dia costa molt tenir la gent involucrada perquè bueno, cadascú tenim les nostres coses i avui dia amb aquestes societat en la que vivim, la gent, eh, la que no s'involucra, la veritat és que estem molt contents de que, de que tant els pares com els mateixos membres de la secció, com els jugadors sèniors, juniors, que han viscut el torneig en les èpoques quan hi ha jugadors de cantera, pues, tenen moltes ganes d'aquesta data. No? Segurament la gent aliena a la secció no, no li dona la importància que nosaltres li donem. No? Per aquesta raó, com a novetat, s'ha organitzat un non-stop per tots els jugadors i tècnics del club. És a dir, qui vulgui es podrà quedar a dormir al mateix pavelló la nit de dissabte i diumenge per fer encara més pinya i participar així en d'altres activitats paral·leles que s'han programat. El torneig s'arrencarà a les 9 del matí i acabarà a dos quarts de vuit de la tarda. Inclou també dos partits amistosos dels equips sèniors absoluts masculí i femení davant el bàsquet Molins. I del bàsquet al Waterpolo, falta saber si els dos jugadors del Club Natació de Terrassa que s'estan concentrant aquests dies i si seran o no en la llista definitiva del seleccionador Gavi Hernández. El que està clar és que l'equip espanyol de Waterpolo afronta amb optimisme l'europeu de Belgrat, on intentarà buscar el bitllet per poder ser-hi als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. La selecció espanyola masculina de Waterpolo continua concentrant-se al car de Sant Cugat de cara a preparar la primera gran cita del 2016, el campionat d'Europa de Belgrat serà a la capital balcànica on el conjunt dirigit per Gavi Hernández tindrà un primer intent per buscar la plaça olímpica per als Jocs de Rio. En aquest estàs, que ha inclòs diferents partits precisament contra Sèrbia, hi participen quatre jugadors del Club Natació Terrassa, el porter Iñaki Aguilar i Ricard Alarcón, que probablement seran a l'europeu, i els joves Álvaro Granados i Oriol Rodríguez, que estaven convidats en aquesta concentració. Tot i que la classificació per als jocs és l'objectiu en aquest campionat d'Europa, Hernández vol fer pinya i recuperar de nou la millor versió d'aquesta selecció. Ara mateix posar-me a pensar en posicions, no posicions, classificacions, classificacions, crec que el, el més important és, és fer, fer entendre a la gent el que volem i el que volem és, és, és fer un equip que, que, que lluiti, que que, que que lluiti com a comunitat, que, que s'ajudi, que, que tingui aquest sentiment de, de cohesió i, i a partir d'aquí segur que si aconseguim això, si estem positius, si, si trobem el, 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 feeling de, de, de la, de la, de, de, del positivisme segur que arribarem junts. Està clar que aspirem a tot, no? perquè si més no, el partit de Lliga Mundial hem estat allà, en tots els partits que hem, que hem perdut, amb Montenegro i amb Sèrbia, i bueno, ens, ens plantegem això, no? arribar al màxim possible i a nivell personal pues, pues donar el millor de mi i, i aportar el màxim i ajudar l'equip. El debut a l'europeu serà el 10 de gener davant l'Eslovàquia entrenada per Toni Esteller. Montenegro i Holanda són els altres dos rivals del grup A. Després de l'estàs a Catalunya, l'equip espanyol en farà un altre a Madrid a partir del 26 de desembre, que inclou partits en França. El 2 de gener el combinat d'Hernández viatjarà a Hongria per participar a la Volvo Cup i el dia 8 partirà cap a Belgrat. I ara Padel èxit de convocatòria de la tercera edició del White Paddle Festival Christmas. Un total de 250 jugadors van participar fins diumenge en aquesta competició disputada a les instal·lacions del Club Natació Terrassa. Un total de 250 jugadors van participar fins diumenge al White Paddle Festival Christmas, disputat a les instal·lacions del Club Natació Terrassa, sota l'organització del Club Agarenc i l'empresa Stay in Barcelona Luxury. La competició va incloure un total de 10 categories entre masculina, femenina i kids. Els vencedors de primera categoria masculina van ser la parella formada per Jordi Vila i José Antonio Martínez, en superar a la final Roger Pernau i Albert Hernández. En l'apartat femení, el títol de primera va ser per Sara López i Ingrid Llopis, que van derrotar Laura Dalmau i Sandra Corbera. En l'apartat Kids, Pol i Marta Múrcia es van imposar en primera categoria davant Eric Osuna i Miquel Barrera. Paral·lelament al torneig, la plaça dura de l'àrea olímpica va acollir un village amb una àmplia oferta gastronòmica i es van dur a terme altres activitats com exhibicions de Kids Jam o de Hip Hop. La competició tenia també el seu vessant solidari, ja que el club va col·laborar amb Creu Roja en la campanya de recollida de joguines i es va instal·lar un estant solidari de suport de l'associació sense ànim de lucre Cors Lluitadors de Dutxent el torneig que arribava a la seva tercera edició pretén integrar la gran acceptació que té el Padel actualment en un esdeveniment social i en una festa oberta a tots els socis. El club BMX Terrassa ha aconseguit una dotzena de podis per al sisè trofeu Nadal de BMX. Era l'última prova de la temporada i va ser tot un èxit de convocatòria, ja que pel circuit agarenc van córrer pilots procedents de diferents punts d'Espanya, així com d'Alemanya i de França. Les instal·lacions del club BMX Terrassa van acollir diumenge la sisena edició del trofeu Nadal, última prova de la temporada. Va ser tot un èxit de convocatòria, ja que pel circuit agarenc van córrer pilots procedents de diferents punts d'Espanya, així com d'Alemanya i de França. El club BMX Terrassa va participar amb un total de 55 corredors, xifra rècord, que van sumar un total de 12 podis. Destaca la victòria de Mabel Pérez en Fèmines B, de Jairo Jordán, en categoria de nens de 5 a 6 anys, i en Morillo, ...en nens d'11-12 anys, i Griselda Artigas, en Olympic Woman. En categoria elit, el triomf va correspondre a Ian Ginestrosa, del club Genesis de Barcelona. A més de les diferents curses, es va fer una exhibició de salts de dirt jump i es va tornar a organitzar la Human Race, una prova d'atletisme pel mateix circuit, on el guanyador s'emportava un pernil. El Trofeu Nadal va tenir també el seu vessant solidari, ja que els beneficis recaptats anaven destinats a la Marató de TV3. L'èxit de convocatòria d'aquesta prova és una mostra més de l'espectacular creixement que està tenint el el BMX Terrassa i la seva escola. De fet, la Federació Catalana de Ciclisme va distingir el Club Agarenc com la millor escola de ciclisme de 2015. I com van en la tradició, el Patxa Xiu Xiu estarà a la ciutat entre el 26 de desembre i el 5 de gener. Enguany, però, canvia el recorregut en la seva arribada a Terrassa. La passejada de l'emissari dels Reis d'Orient no passarà aquest any pel portal de Sant Roc ni tampoc per la Rambla. El Patxa Xiu-Xiu, l'emissari dels Reis d'Orient, arribarà a Terrassa, fidel a la seva cita anual el dia de Sant Esteve, en el tren de les 6 i 8 minuts de la tarda a l'estació del Nord. És el Nadal número 65 que visita la ciutat, recordant els nens i nenes que han de fer bondat de la bona, però aquest any canviarà el seu recorregut fins a arribar al Raval de Montserrat. És que aquest any l'arribada del Xiu-Xiu en el seu recorregut hem modificat una miqueta, Vull dir, farem fins a la plaça Vella, com sempre, carrer Major, i un cop arribem, girarem carrer Unió fins a arribar al Raval. O sigui que el tros, l'espai aquest del portal de Sant Roc i Rambla, no aquest any doncs no farem per allà. Ens trobem que tenim molt poca gent en aquest espai i sí que hi ha moltíssima gent esperant l'arribada del xiu, xiu molts nens i nenes, a l'atri de l'Ajuntament intentarem que puguem fer això, podem avançar mitja horeta i que després doncs, els nens i nenes se'n puguin, per dir alguna cosa, dormir una miqueta més d'hora. I els pares també ens ho agrairan. Entre el 26 de desembre i el 5 de gener, el Patxa farà 15 visites, entre elles a l'Hospital i a la Mútua, perquè els nens i nenes que estiguin hospitalitzats puguin entregar-li les seves cartes. El dia 4 també visitarà Canal Terrassa. El social torna a representar els pastorets aquest Nadal al teatre principal. Una seixantena d'actors i actrius sobre l'escenari i una vintena més de persones darrere les bambolines ho tornen a fer possible. Les funcions comencen aquest diumenge. Tot a punt perquè aquest diumenge el teatre principal aculli la representació dels pastorets del Centre Cultural al Social. L'obra és ja una tradició més d'aquestes dates. De fet, la versió de Josep Maria Folch i Torres celebra aquest Nadal el seu primer centenari i a Terrassa és l'edició número 95. L'any passat es van estrenar els principals protagonistes. Oriol Salvador i Xavier Gavarró interpreten Lluquet i Rovelló. Són els actors número 18 i 19 respectivament que encarnen aquest ...aquests personatges. Una seixantena d'actors i actrius sobre l'escenari... ...i una vintena més de persones darrere les bambolines... ...sota la direcció de Joan Salvador, ho tornen a fer possible. Els pastorets es podran veure també l'1, 2, 3 i 6 de gener. Els valsos seran els protagonistes aquest Nadal... ...al Centre Cultural de la Mai de la Música... ...de l'Orquestra Sinfònica del Vallès, dirigida per Gil Zapap... Els concerts de Nadal són una tradició a Europa i, mica en mica, es van fent un lloc en les programacions de les sales catalanes. Així sona l'Orquestra Simfònica del Vallès sota la direcció del virtuós violinista francès Gilles Apap. És el primer assaig de la formació i només figura la secció de corda, però ja olora a concert de Nadal. I, I, I played, I played them, uh... Fa ja quatre anys que toco amb ells. Quatre anys. Ho faig amb molt plaer. És fantàstic. J'ai eu beaucoup de plaisir à jouer avec eux. C'était fantàstic. Et voilà, ben on va fer un concert un peu festif. Farem un concert molt festiu, un concert de Nadal. Com es diu en espanyol, concert? De Navidad. De És un plaer, you know? Bona gent, són molt bons músics. Avui hem tingut un molt bon primer resultat first rehearsal today. Aquests concerts de Nadal són una tradició al centre d'Europa que a poc a poc es van fent un lloc en les programacions de les sales catalanes. Des del 26 de desembre al 3 de gener es podrà gaudir a Lleida, Rubí, Sabadell i Sant Celoni. Per Sant Esteve arriba al Centre Cultural de Terrassa. Que el públic no es perdi aquesta oportunitat d'escoltar un violinista, que el mateix gran violinista Yehudi Benuhim va dir que és un, el violinista del segle XXI i estic segur que s'ho passaran molt bé i passaran un dia extraordinari, una sessió extraordinària i segur que recordaran aquest concert molt de temps. L'energia dels balsos i polques de la família Strauss i de la música popular de la mà de l'OCB i Gils Zapap, un huracà de virtuosisme i alegria per acomiadar l'any. La Sinfònica del Vallès, que celebra els seus 25 anys de trajectòria, visitarà el Centre Cultural entre febrer i maig del 2016 en tres ocasions més. Fins al 4 de gener es pot visitar a la Sala Labrils del carrer Valdric l'exposició de la il·lustradora i dibuixant barcelonina Marta Jarque. La mostra porta per títol Vernissage. La inauguració es feia aquest dimecres a la tarda amb l'actuació musical del cantautor Antojete i les actuacions dels actors Joan Sánchez i Marc Bellmunt. Amb imatges de l'exposició Vernissage, acomiadem l'informatiu, desitjar-los molt bona tarda, molt bon Nadal. Ens tornem a veure l'any vinent. tarda